Des de l'Escola de Bambú, que és el programa d'educació intercultural de Casa Àsia, organitzem unes activitats també per adults, en centres cívics, museus, sobretot dins d'un programa que jo entenc com una col·laboració entre Casa Àsia i diferents institucions, sobretot institucions museístiques. I el taller de poesia d'aigua, tinta i sorra és un exemple d'aquestes activitats que hem fet en col·laboració o conjuntament amb la Fundació Tàpies a Barcelona. Aquest taller pretenia més que res apropar a persones adultes i joves de Barcelona a l'art asiàtic a través de la poesia i de la pintura japonesa i trobar doncs, les connexions amb l'art de Tàpies, que de fet s'inspira amb el pensament zen. Realment va ser superinteressant i divertit, no? Perquè cada un, tot i que érem 25 persones i l'obra l'anàvem fent de 4 en 4, tothom va ser molt original, no? Tothom va posar el màxim de ganes i de concentració en crear la seva obra i va haver-hi resultats molt diversos. Aquesta activitat de la poesia d'aigua, tinta i sorra està dividida en tres parts. La primera és la part de la poesia. Van treballar amb poesies tradicionals japonès que s'anomena haiku. A la poesia vam intentar transmetre als participants l'importància de la ressonància entre la paraula, que en aquest cas seria el cos d'una poesia, i el silenci. Nosaltres, els japoneses, els anomenem ma, que és com a la traducció en català podria ser espai, o buit, o el silenci. Una persona que vol fer una poesia haiku hauria de pensar en aquest sentit com organitzar les paraules perquè puguin crear una poesia curta però que tingui un sentit poètic i que pugui també plasmar dins d'aquesta poesia la seva sensibilitat. I sempre a partir de la natura, que és un dels temes principals d'aquesta activitat, que jugar amb les coses de la natura. I la segona part de l'activitat és sumie, que és una activitat de fer servir paper d'arròs japonès, la tinta xinesa amb els pincells japonesos, fer dibuixos, i gaudir de l'aigua i també negre de la tinta i també el blanc del paper. La Mihoko i jo volíem treballar amb essència de les coses, però en aquest cas no és una cosa verbal, sinó una cosa material però bidimensional, o sigui, pintant. A més, no amb el color, sinó blanc i negre. La tinta xinesa, negra, i el blanc de paper. Els participants primer havien d'aprendre una mica com ha de tractar el pincell i l'aigua i la tinta i fer traços o dibuixos sobre el paper, però finalment nosaltres volíem que s'adonessin de la importància de la part que no estaven dibuixant. O sigui, la part negra és important, però la part blanca també tenia un gran pes a la composició i al món d'en Sunmie. Finalment, la tercera part de l'activitat vam fer la Fundació Tàpies, va ser una activitat amb coses tangibles per fer una imatge a cadascú com volia. Van tractar amb coses que tenen cos. En aquest cas ja no és bidimensional, sinó tridimensional. Pedra, sorra, fusta, fulla, alguns objectes que els participants mateixos van portar per treballar, i van treballar a una gran dimensió una obra artística, però fent el mateix amb la primera i la segona part de l'activitat.
gaudir, tocar dels materials que en aquest cas tenen els cossos i entendre que aquests materials sí podrien servir per representar una cosa, però el material en si té una poètica dins de la matèria. Kazeo atari amapola no kawaki kana ame matsunami ni kimi wa kuru rashii.